El Servei d'Intervenció Educativa de Font de la Pólvora ofereix un suport socioeducatiu a joves del barri que tenen entre 12 i 16 anys i que provenen d'un entorn en condicions socioeconòmiques desfavorables. La finalitat del servei és treballar de forma integral amb els joves i les seves famílies, és a dir, incidir en l'àmbit personal, acadèmic, familiar i social per poder-los oferir instruments per tal de prevenir situacions de risc. El reforç acadèmic, el treball de dinàmiques, jocs i hàbits ens permet acompanyar els joves cap al seu èxit educatiu, social i emocional amb l'ajuda de la comunitat. S'ofereix una atenció personalitzada adaptada a les necessitats de cada jove, gràcies al personal tècnic i al gran suport del voluntariat. Girona és ciutat educadora.